Això és Auschwitz, un dels camps de la mort, l'Holocaust. Quantes pel·lícules deus haver vist sobre l'extermini de jueus per part dels nazis? Però eren només jueus els que van morir a les cambres de gas? No. També hi van perdre la vida molts cristians i alguns jueus convertits al catolicisme, com l'Edith Stein. L'Edith era una professora universitària alemanya. Va descobrir la fe i més tard es va fer carmelita prenent el nom de Teresa Beneta de la Creu. El 1942 va ser portada presonera amb altres religiosos i religioses a Auschwitz. I va morir com a jueva i màrtir de la fe cristiana. Filòsofa de gran intel·ligència, ens ha deixat escrits de gran espiritualitat. Joan Pau II la va canonitzar el 1998 i, a més, la va declarar copatrona d'Europa. Auschwitz va ser part d'un drama colossal. Sabies que el segle XX va ser el més sagnant de la història? En els últims 300 anys han mort uns 100 milions de persones en guerres, el 90% en el segle XX. Saps per què? A la Primera Guerra Mundial, els interessos nacionals i econòmics es van imposar sobre l'ètica cristiana. La Segona va ser pitjor. Es van enfrontar dues ideologies inhumanes que van dominar gairebé tota Europa: el nazisme pagà i el comunisme ateu. Aquesta guerra va ser per a l'Església una prova més dura que la primera. El papa Pius XII ho va fer tot per impedir-la. No el van escoltar. Les conseqüències? Mort i desolació primer, i després pèrdua de llibertat en els països caiguts sota el ferri imperi comunista. Un taló d'acer dividia Europa per la meitat. Has sentit a parlar de la Guerra Freda? Els Estats Units s'oposaven a l'expansió soviètica. Amb dues superpotències nuclears enfrontades, el món va témer una guerra atòmica que podia ser fatal per al planeta. En aquests anys de progrés en molts camps, la fe cristiana es veia amenaçada pel marxisme a l'est i el materialisme pràctic a l'oest. Però l'Església no es va deixar arrossegar. Es va renovar. El papa Joan XXIII va succeir Pius XII i va sorprendre tothom convocant el Concili Vaticà II el 1962. Saps per què va ser tan important aquest concili? Quines novetats va aportar? Una d'elles va ser realçar l'apostolat dels laics i proclamar la vocació a la santedat de tothom, fins i tot dels casats. Aquest era el missatge que pregonava des del 1928 Sant Josep Maria, el fundador de l'Opus Dei. Després del concili, es van multiplicar les institucions que donaven més protagonisme als laics. Ells garantien la presència del missatge de Crist en el món del treball i en la vida civil. El concili no va ser ben interpretat per molts. Van sorgir abusos de tot tipus. El papa Pau VI va intentar evitar la confusió doctrinal que s'anava estenent. Però no va ser gaire escoltat, especialment quan va declarar la immoralitat de la píndola anticonceptiva. Va morir el 1978 sense haver cedit tampoc davant de l'anomenada teologia de l'alliberament, que pretenia conciliar el marxisme i el cristianisme. Molta matèria per estudiar, oi? Però val la pena, perquè aquesta època tan recent marca d'una manera profunda l'avui en el qual ens movem. Aquesta unitat és la clau per entendre'l.